Hola, som la Daniela Gómez, la Nora López i jo la Júlia Molina i us presentarem com s'ha viscut la comunió a la nostra escola. Els alumnes de quart de primària van fer la seva primera comunió els dies 17 i 18 de maig a la capella de l'escola. Van gaudir d'un dia molt especial i familiar, ple d'emocions tant per a ells com per a les seves famílies. La comunió és un sagrament molt significatiu dins del cristianisme. Consisteix a rebre el cos i la sang de Jesucrist en forma de pa i vi consagrat durant la missa. Aquesta celebració té tres objectius principals: recordar el sacrifici de Jesús a la creu, unir-se espiritualment amb Crist i amb la comunitat cristiana i rebre la gràcia divina per viure com a bon cristià. Vam parlar amb la catequista, que ens va explicar que 12 alumnes es van preparar per fer la comunió i feien catequesi els dimarts a 3:45. Aprofitant l'ocasió, vam entrevistar la Laia i en Daniel, alumnes de quart de primària, que han estat preparant-se amb molta il·lusió i van fer la seva comunió el cap de setmana del 17 i 18 de maig. Hola, soc la Júlia Molina i ella és la Nora i avui us venim a fer una entrevista a Daniel i a Laia. sobre la seva primera comunió. Per què heu decidit fer la comunió? Jo perquè crec en Déu i sóc cristià. Jo també perquè crec en Déu. Què heu estat fent a la catequesis durant aquests 2 cursos? Ens hem preparat per la catequesi i hem llegit bíblies i dit les cançons. Ens hem preparat per la comunió i hem parlat sobre Déu. Què és el més important per vosaltres d'haver fet la comunió? Que vingui la meva família a veure'm a la catequesi. Que és un dia en el que ens reunim tots i perdonem les coses malament que hem fet. Com ha sigut la vostra cerimònia després de la comunió? I què és el que més us ha agradat? El que més m'ha agradat és que vingui la meva família a veure'm i bé, la cerimònia, bé. Que després hem anat a un lloc a celebrar-ho i me l'he passat molt bé i que ha vingut tota la meva família. I el que més t'ha agradat, això? Sí, que ha vingut tota la meva família. I ens han dit que heu fet 2 excursions cap a Llinars els 2 anys de la vostra catequesis i que si heu anat i què heu fet allà i què és el que més i menys us ha agradat. Tu has anat? Jo no vaig anar. Tu? Jo sí, i he anat només un any, però m'ho he passat molt bé en aquest any que he anat i ha sigut molt xuli anar-hi, perquè hem fet molts jocs i moltes activitats. I quins jocs heu fet? Hem dibuixat la família de Déu en un arbre genealògic i hem fet jocs i hem vist el partit del Barça a la nit. I veritat que vau acabar els 2 dies a Llinars amb una eucaristia a l'església de Llinars? Sí, sí. Vam fer com un teatre. Vam fer un teatre i anàvem a fer unes pregàries a l'església, però no vam poder i només vam fer un teatre en una sala que hi havia. I com us vau sentir el dia de la vostra comunió? Jo feliç i m'estava rient una miqueta, però feliç. Feia gràcia. Sí. Jo també molt bé perquè estava amb tota la meva família, però també m'estava rient una miqueta a vegades. Però us ho vau passar bé? Sí. Sí. Perfecte. Moltes gràcies i fins aquí. Han informat les periodistes de l'Estil Directe des de Maristes Valldemossa, Mataró.